Bona tarda a tothom, sigueu benvinguts i benvingudes. Avui, quan són ara mateix les 7 de la tarda, iniciem el ple extraordinari del 28 d'octubre del 2025 i avui tindrem una part resolutiva i una part de control i fer preguntes al seu extraordinari no hi haurà, però, senyor secretari, si li sembla, abans d'aprovar l'acte, faríem la presa de possessió o fem l'ordre primer l'acte, perquè com ell no estava no hi havia problema perquè no estava present i fem l'ordre? Està en l'ordre del dia el segon punt, l'acte sí que la pot validar però no hi va ser present perquè és una qüestió formal que l'acte hauria de fer servir. Perfecte, doncs bé, anirem amb això. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior 6-2025 de data 25 de setembre del 2025. Hi ha alguna qüestió per part d'algun grup? No? Doncs anirem a expressió de vot. Algun vot en contra? Alguna abstenció? Doncs quedaria aprovada per unanimitat. I aniríem al següent punt de l'ordre del dia, que en aquest cas és l'expedient 1825 de 2025, càrrecs públics, nomenament a l'acceptació de la presa de possessió del senyor Arnau Núñez Igualada com a regidor del grup municipal de Gent per Sant Climent. El primer de tot, donar-li la benvinguda i encantat de trobar-lo per aquí. I, senyor secretari, endavant. Sí, repetiré, com sabeu, la forma que jo crec que us coneixeu tots, aquest decret 706 de 1979, que diu jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Sant Climent de Llobregat en dret del rei i el dret de guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Molt bé, doncs un cop acceptat aquest punt i com sempre diem que no cal votar-lo, encara que estigui... o s'ha de votar-se, molt bé, si algú té algun problema, algú té alguna oposició a fer alguna manifestació per fer, alguna qüestió, no? Vinga, tornem a expressió de vot, algun vot en contra, alguna abstenció, doncs donaríem per aprovat, com fem normalment, i donem la benvinguda al nou regidor. Passaríem al següent punt de l'ordre del dia, que en aquest cas és el punt tercer, que és l'expedient 1197-2025. Sí, podeu dir-lo sempre que vulgui. Estic molt content d'estar aquí. La veritat que per mi és un somni des dels 18 anys que vaig començar les llistes. Avui per fi s'ha fet realitat. Estic encantat d'estar aquí. Estic una mica flipant també perquè soc bastant jove i és com raro diguéssim estar en aquesta situació. Però estic molt content i vull treballar, millorar el poble i també valorar l'Ajuntament de Sant Climent l'oportunitat que va donar-me a mi en tan poca edat de confiar en mi per presentar les llistes i estem aquí ja Moltes gràcies, Arnau. Hi ha alguna expressió del Parlament que voleu donar-li alguna cosa per part dels grups? Per part de l'Esquerra Republicana, benvingut. És veritat que dona vots a la regidor de Sant Climent i continua treballant pel poble d'una altra manera que és continua treballant pel poble amb el futbol, que és una altra manera de treballar. Endavant. Benvingut. Estic molt contenta que les noves generacions s'impliquin en la vida política que tenim moltíssimes dones i treballs per Bé, nosaltres volem dir-li a l'Arnau que estem encantats de tenir per aquí i que totes les idees que portem entre tots que sempre són pràctiques i que endavant que treballar per poble és molt gratificant, tot i que a vegades aquí ja veuràs que hi ha una mica de tensió, però que per tots és molt gratificant i tots els que passem per aquesta experiència realment la vivim. Molt bé, doncs donem tots la benvinguda i molta sort i molts encerts. Aniríem pel següent
punt de l'ordre del dia, que és el tercer expedient 1197-2025, d'imposició i ordenació de tributs, proposta d'acord per a l'avaluació provisional de la modificació d'ordenances fiscals reguladores dels tributs municipals per l'exercici 2026. Tots els grups polítics heu tingut accés al contingut de les ordenances, i tal com us vaig explicar ja just per la portaveus, heu tingut un quadre resum on es posen les principals de les característiques que hem de votar en aquest cas, i és, de forma breu i resumida, doncs la congelació de l'IBI, la baixada de l'IBI rústega, en aquest cas la congelació de la resta d'impostos, i pel que fa a la resta de taxes canviarien des de la de construccions, tant en l'aspecte tècnic com en l'aspecte tributari, amb l'IPC, la taxa de llicències de la comprovació d'actes de situacions comunicades en matèria d'urbanisme només amb canvis tècnics, i pel que fa a l'actualització de l'IPC canviaria totes aquelles taxes que depenen d'empreses encarregades o concessionàries, com serien des de la recollida d'escombraries, des de la neteja de via pública, des de la gestió de la grua municipal i passant per la taxa de serveis d'intervenció administrativa i d'activitats, que queden totes congelades, excepte la de controls periòdics i revisions a empreses, i el que fa efecte a la taxa de serveis de cementiris locals el mateix, segons la concessionària amb l'IPC que es va calcular amb el FUNCAS de l'agost i que surt amb un 2,6 de l'IPC, i la variació seria amb la gestió del manteniment del clavegueram, que en aquest aspecte el contracte amb Aigües de Barcelona aplica una actualització menor que l'IPC del 2,3. La prestació del servei de gestió de residus municipals és la que varia d'una forma més substancial per l'aplicació de la generació dels costos del servei de recollida selectiva, i que en aquest aspecte s'aplica el 100% dels costos que marca la normativa tal com contempla l'ordenança europea, i queda contemplada a un import de 152 euros. El recàrrec sobre l'IBI es queda congelat o residencial, i la taxa per la retirada de vehicles abandonats també s'actualitza segons l'IPC del 2,6%. I de forma general també heu pogut rebre les modificacions que ens ha passat la Diputació de Barcelona i que haureu rebre per comunicat per correu electrònic al dilluns, i que en aquest aspecte fa referència als impostos i règims de taxa que teniu adjuntats, i com veieu són canvis de redactat tècnic per aclariment o per petició de la Diputació de Barcelona el que ens ha indicat. I de forma breu aquesta seria l'explicació de les ordenances fiscals, amb una congelació de la gran majoria de taxes i impostos, l'actualització de les concessions amb l'IPC i l'actualització de la taxa de residus amb els costos reals que apliquem a cost del servei. I sense més posaríem a l'aprovació, no sé si hi ha alguna intervenció per part del grup polític. Doncs molt bé, bona tarda a totes i a tots, i per començar el comentari de les ordenances per valorar-les. Doncs felicitats a una altra per estar aquí plenament, em fa moltíssima emoció que així sigui, perquè és veritat, des del sentiment va apostar per al jovent, ara ja no són tan joves, però sí, així de clar, així de fet, i és gratificant que un poble com el nostre, com si la gent jove s'aboqui a voler mirar seva i és veritat, per tant, des dels voluntaris a participar activament en el nostre grup, en les reunions, i moltíssimes gràcies, ho faràs. Doncs avui és un ple extraordinari, venim a aprovar les ordenances. El nostre vot serà negatiu, i no serà un vot negatiu perquè votem que no. Serà un vot negatiu amb consciència i amb molta responsabilitat.
Jo vull transmetre-li a l'alcalde, vull dir-li que, al igual que vostè, nosaltres també toquem a la Diputació de Barcelona i evidentment ens agafen el telèfon. Per què? Perquè són càrrecs electes i podem parlar amb ells. I dit això, dir-li que no fan aclaracions, la Diputació de Barcelona no fa aclaracions. Igual que li vam dir que la Diputació de Barcelona no feia auditories, diríem que la Diputació de Barcelona no fa aclaracions. El que fa és que vostès han enviat el redactat, l'han enviat, no sé, desconec, però segurament ho han enviat just perquè les orientacions a la legalitat del text li s'han vingut després d'estar enviat. Llavors a mi em sap greu perquè és la segona vegada que això passa. La vegada passada les ordenances que estem en vigor, que estan en vigor com ja es va aprovar un expedient on hi havia una altra cosa en concret. Això no és una entitat d'esport, és qualsevol altra entitat loable i que segurament fa les coses a més serietat que nosaltres. Perquè l'expedient, per molt que el poble m'escolti i pensi que està molt camarada, que no la mateixa matraca, doncs és una matraca que és molt necessària perquè això és un ajuntament. I les coses s'han de fer. I hi ha una responsabilitat jurídica i una legalitat perquè són diners públics. I per molt que vostès després diguin que tot està bé, ja es demostrarà que no està bé. Aquesta vegada sí que no està bé. I entrarem perquè nosaltres sí que ens hem mirat el text, que jo li agrairia que quan fiquem un text a l'expedient, suposo que la resta de l'activitat està molt llarg, està subratllat al bloc, estan fetes declaracions, preguntes, és a dir, possiblement aquest text l'interpreto que és el text del treball. Bé, interpreto. Això suposo que quan han llegit vostès el text s'hauran adonat que hi ha coses subratllades. Si això ho entraréssim en un examen, no sé què diria el mestre. Però més enllà de dir això, dir-los que a nosaltres ens preocupava, ja que des d'exercici ho recordaran vostès, els que estàveu, els que estàveu sí, que parlàvem de les escombraries, allò que ha passat des del 2019 fins ara. Llavors, ja ho dèiem, que el 2026 s'acabaria el servei que es presta per la comunitat. Això se sabia i no se sabia, no fa dos dies que se sap. Això no ha entrat aquí i ja se sabia. Això, en un cas, no fa que sabia. Llavors, aquest canvi de conveni, a més, amb la sortida, com bé va explicar l'alcalde, si no ho va explicar molt complet, amb la sortida d'un dels tres municipis que estan fent a pagar és considerable. Passem a pagar 23.000 euros, una miqueta més, que paguem aquest exercici 24, els 24.000 que pagarem el 25 i els 93.000 que pagarem el 26. Aquestes són dades públiques. Jo ho dic perquè no és que me les donin sota mà, que les administracions ens donen, cosa que aquest ajuntament no ho dic jo, sinó ho diuen les resolucions i vaig fer una pregunta a la planta i encara els regidors i la residència no han contestat. Però més enllà d'això, que aquestes dades estan a l'expedient, aquestes dades que jo us dono estan a l'expedient, dir-los que som els quarts pitjors, amb pitjors resultats dels municipis de menys de 20.000 de la comarca, de les públiques. Llavors, això ja se sabia, la dolenta gestió que s'ha fet amb la gestió dels residus públics s'ha fet per part de l'Ajuntament, doncs ara haurem de licitar corrents i, evidentment, amb un indicador de pujada dels tributs que vostès aprovaran. Aquesta és una, i l'altra, aquest desgavell que hi ha entre el material que heu enviat per correu electrònic, el que tenim, les notificacions
ja d'esquadra que es presenta a la proposta, quina és la proposta que es té en aquests moments. Per tot això, direm que l'actiu no són tan grans les ordenances, tenint en compte que les ordenances han de treballar i han de tenir la visió de treballar els pressupostos. Considerem que aquestes ordenances no són tan bones per la situació econòmica d'aquesta casa. Per tant, vostès tenen la paraula per ser el govern, per la Viles, i tirin endavant unes ordenances que després, evidentment, no les faran. Moltes gràcies, senyor Montagudo. Algun grup més vol fer alguna aportació? Doncs aniríem per l'expressió de vot. Vots en contra? 5 vots de gent per Sant Climent. Alguna abstenció? Vots a favor? Es quedaria aprovada amb el vot del govern. Senyor Montagudo, intento contestar-li. Bon negatiu en consciència, jo m'imagino que vostè ho fa en consciència, que vostès, tot el grup ho fa en consciència. Jo crec que no queda bé dir que això a l'Ajuntament no és una entitat ni una AMPA, perquè jo crec que això no respectar tant l'Ajuntament com els AMPAs i com les entitats del nostre municipi, crec que això queda fora de tota dubte, però jo no ho hagués dit mai. Vostè ens indica, ha fet un text de treball. Literalment, és que ens han enviat un text de treball. Doncs miri, jo li explicaré. La llei de transparència diu que l'expedient administratiu que es porta al ple s'ha de portar íntegrament. I vostè no s'ha cansat mai de dir que els expedients falten alguna documentació. Per cert, no ens diuen mai quina és la documentació que falta. Mai. Però jo els dic perquè senyor Roser, senyor Juan Antonio, senyor Joan, senyor David, senyor Arnau, encara no m'apartua encara perquè no es poden però pensin que els documents que tenen és la màxima transparència, perquè fins i tot els documents de treball han tingut accés, fins i tot. Per la qual no és un desgavell, és la màxima transparència. El podríem haver retirat? Sí. No l'hem retirat? Bueno, hi ha una nova persona responsable de la comptabilitat i ha considerat que el document de treball l'havien de tenir. Això és el que marca la llei de transparència. Des de fa més de 10 anys que ho diu. Com vostès diuen, les escombraries, ja se sabia que acabava el contracte, senyor Montagudo, de votar que està barrejant naps amb cols. Les ordenances fiscals no parlem de licitació de contractes. Vostè, quan diu, esteu licitant correus, ho sento, aquesta vegada sí que és llei. S'equivoca, no li m'ha dit que tenen entès, s'equivoca. A veure, l'Ajuntament no està licitant correus. És més, el compromís polític que tant li agrada a vostè és que la ciutadania decidirà el sistema de la compra col·lectiva. Per la qual nosaltres no hi estem res, gens, i no té res a veure, senyor Montagudo. Em molesta, ara em fa mal, mínim sisplau la pot dir, quan vostè diu que no li donem informació que vostè la percebeix. Aquesta dada que acaba de donar de 90.000 euros li vaig donar jo a la Junta de Portaveus i la té vostè amb els informes des de fa més de 2 setmanes. Perquè vostè sigui conseller comarcal no vol dir que això no tingui accés. És que ens hem donat nosaltres. Nosaltres hem donat, senyor Montagudo. Sí, això de donar informació per sobre la mà, clar que són públiques. És més, la taxa de residus es calcula en tots els costos. Sigui qui sigui. I els costos han augmentat perquè des de fa més de 10 anys i aquest alcalde que els hi parla ho porta dient des de fa molt de temps que a mesura que no millorem la recollida selectiva cada cop es pagarà més, independentment de la licitació contractada. I això vostè ho sap. I l'únic que decidirem ara per la propera licitació és si volem contenidor tancat, porta a porta o algú altre. Però la principal, com vostè diu, la dolenta gestió de la recollida de residus. Doncs no, No, la recollida de residus la fem cada un dels veïns de Sant Climent. Perdó, vostè ara no ho pot fer perquè no ho diu, aquí a Sant Climent. Però la resta ho fem. Amb la qual cosa, si milloréssim la recollida selectiva, perquè ara tenim els contenidors oberts, podem fer-ho quan vulguem. Qualsevol altre sistema que tinguem serà més coercitiu, perquè només podrem llançar unes hores, uns dies, etc. Ara tenim el sistema més obert.
La regidora així ens ho reafirma, amb la qual la gestió de residus depèn de nosaltres. Qualsevol dels sistemes que apliquem, és més car, sí o sí. Estem en un contracte en pròrrogues que està tassat amb un contracte de fa més de 10 anys, el qual els preus estan superajustats. Qualsevol de les licitacions que fem, que haurem de fer, serà més car, sempre. Amb la qual la taxa pujarà sempre. Només ho podem millorar si nosaltres voluntàriament fem més selectiva. A mida de fer més selectiva, el cost de portar l'abocador serà menor. Això no té res a veure amb la licitació de contracte. I vostè, senyor Monteuro, ho sap, vostè, completament. Més que res perquè és el Consell Comarcal qui ens porta aquesta part de la gestió. Quan vostè ha dit, jo li he fet alguna pregunta i no m'ha contestat. Me diria, aquest és un ple extraordinari i no li contestaré perquè no hi ha plets i preguntes, però segona, una de les parts importants que ha fet l'ordenança fiscal no m'hi he esperat el mes que ve. Ho té a l'informe. I ara vull llegir-lo en públic, que el té a l'informe d'alcaldia perquè he volgut jo expressament contestar-li. Vostè em va dir, no tenim les dades de les bonificacions dels expedients de les plaques fotovoltaiques i no sabem quantes expedients de fotovoltaiques tenim, perquè això afecta l'ordenança fiscal. Doncs tots els regidors i regidors ho tenen per escrit. S'han transmès un total de 161 peticions per anys desglosades, els serveis tècnics ens ho han fet arribar. 2019, 2 peticions, totes transmeses a l'organisme. 2020, 3, 2 i 1. 2021, 16, 15 i 1. 2022, 74, 71 i 2. 2023, 47, 27 i 20. 2024, 10, 1 i 9. 2025, 9 peticions pendents de revisar. Això ho tenen per escrit. I això que els he fet caure la pregunta que m'han fet, he volgut, així jo considero, de contestar-los per escrit. És més, vostès ens diuen que no tenen l'expedient dels costos de les plaques solars. Vinga, anem a seguir. Següent paràgraf. En relació a les instal·lacions realitzades, 60 van demanar subvenció d'altres administracions com l'ICAEM, l'INESLOSO. I al final de tot, que si els regidors i regidors ho volen, ho he marcat en groc, l'activitat econòmica de les plantes de producció dels habitatges actuals han suposat una inversió de 880.537 i els ajuts municipals a 10 anys pugen a 64.032,61. Per acabar, ordenances s'han de treballar amb el pressupost. Doncs home, digui, també, digui, públic, fa vostè gent per Sant Climent, ha fet una bona, per primera vegada, proposta per escrit de parlar dels pressupostos. I ja tenen resposta de reunió. Sí, si no li ha dit el seu portaveu, senyora Roser, és el seu problema, no el meu. La data ja la tenen. Sap quin és el problema? Que vostès han demanat tot un seguit de despesa sense dir-nos d'on traurem els diners. 0 aportació d'ingressos. 0. I a les ordenances fiscals on s'ha de dir? Pujarem l'IBI, baixarem l'IBI, pujarem les taxes, etc., per poder pagar tot el que han dit vostès que es vulguin fer. Amb la qual cosa, el que estem parlant d'ordenances, parlem d'això. I, Arnau, disculpa que aquesta explicació sigui tan extensa, però el que ens hi centrem és aquí, que el punt, hi ha 2 punts importants al capdavant, un són les ordenances i un altre són els pressupostos. Les dues van vinculades, però primer s'ha de fer una i després una altra, però estan molt vinculades. Per tot això, jo voldria agrair a l'equip de govern per la votació, perquè li recordo només que vostès estan votant en contra. Ho dic perquè, si vostès diuen que treballen, els documents els hem presentat, en groc o no en groc, diu coses tan òbvies com que els beneficis fiscals de concessió potestativa i quantia variable de l'impost de vehicles de tracció mecànica, doncs fins ara la definició dels vehicles eren M1, N1, M3, N2 i N3. I la Diputació de Barcelona l'únic que fa, el qual votar en contra d'això és una miqueta incongruent, és a dir, que són o vehicles d'emissió zero elèctrics o vehicles híbrids. És l'única diferència. Però és més, per la taxa de prestació de gestió de residus municipals que a vostè li preocupa tant, on diu que la quota tributària consistirà en una quantitat fixa, doncs el nou redactat
hi havia una petitíssima cosa a tenir en compte, petita, que vostès han votat en compte, que és que el nou redactat diu s'aplicarà una reducció del 100% de la prestació del servei en habitatges quan s'acrediti que els ingressos d'una unitat familiar no superen l'import del salari mínim interprofessional. D'això han votat en compte vostès. I així els hi puc seguir una darrere una altra. Amb la qual cosa, jo crec que abans de dir que voten negatiu amb consciència, ens podem trobar de dir, escolti'm, la congelació, jo voldria un equilibri, la pujada dels residus, ostres, podem fer-ho amb no sé què, etc. El que no em pot dir que vota negatiu amb consciència quan una de les coses que posem a sobre la taula i que hem votat per l'equip de govern a favor és bonificar el 100% de la taxa de residu de les famílies que no arribin al salari mínim interprofessional. No sé si això amb un examen d'un professor passaria o no passaria. El que tinc jo clar és que això és el que portem a aprovar avui i que creiem nosaltres com a equip de govern, tant socialment, per justícia, per equitat, creiem, com a mínim creiem, que és el correcte. I jo espero que a la propera reunió per parlar de pressupostos, quan ens hi sentem i jo us expliqui la situació dels ingressos municipals i de les despeses municipals, ens diguin les seves propostes com les pagarem. Perquè és la clau. Perquè és que vostè, a principi de legislatura, fa uns anys, em vaig sentar amb vostè per dir-li precisament això. I Antonio, Roser, Joan, David i Arnau, l'únic que us demanem que, si tots volem millorar pel poble, si tots ho volem, la qüestió és que no paguem. Amb la qual cosa, quan ens anem a la reunió, jo estaré disposat, escolta'm, a veure quines són les fórmules per poder pagar i per poder mantenir l'equilibri i per poder pensar que el que hem presentat aquest plenari és que el govern, que les administracions ens deixin gastar els nostres diners. Perquè si nosaltres ens marquen un sostre de despesa i no ens permeten gastar més del que tenim, ni ens permeten utilitzar el moment de tresoreria, el que estem fent és un problema. I sé que aquí els 11 crec que estem d'acord, amb la qual cosa treballem per això. Cadascú, des de Passament, des de Junts, des d'Esquerra Republicana, per poder treballar per això, per mirar millora pel poble de la Sant. Gràcies per l'expressió de vot i aniríem al següent punt de l'ordre del dia. En relació a la taxa de residus, no és una regulació, hi ha una norma europea que diu que el 100% del cost de residus s'ha de pagar mitjançant la taxa que paguen les ciutadanes i els ciutadans. Correcte? No hem de posar-hi més nosaltres. Quin és el problema sobretot de la recollida selectiva? El rebut, perquè paguem molts més a cada tona de rebuig que arriba a l'abocador. I aquest preu puja exponencialment. Només que el camió entri a l'abocador, per cada tona paguem 50 euros. Per el tractament de cada tona, 130 euros. A Sant Climent, els dilluns, portem 6 tones de rebuig a l'abocador. I cada dia en portem entre 2 i mitja i 3. És bestial. O ens posem les piles o no podrem complir amb la normativa. Tot i que estem millor que la mitjana a Catalunya, fent coses, s'ha anat avançant la taxa, el percentatge de recollida selectiva ha anat pujant any per any. No és que tot s'hagi fet malament perquè la ciutadania també es consciencia amb això. Fins ara, la recollida selectiva la fèiem amb un conveni que tenim amb el Consell Comarcal. Convenis que són públics. Vostè posa a internet conveni entre el Consell Comarcal i Sant Climent per recollida selectiva i surten de cada any. Perquè són totes les actes publicades, evidentment. Jo ho he trobat sense cap mena de problema. Què passa? Que fins ara hi havia 3 pobles que signaven un conveni amb el Consell Comarcal per la recollida selectiva. Recollida selectiva, no rebuig i cosa. I ho fem a part. Hi havia Abrera, Castellví de Rosanes i Sant Climent de Llobregat. Abrera ha marxat, ha licitat el seu recollida selectiva amb una altra empresa perquè tampoc no estava massa content amb el Consell Comarcal perquè tampoc ho estic jo amb el servei que ens presta el servei comarcal. El Consell Comarcal, perdó. El que només Sant Climent i Castellví de Rosanes ens hem de fer càrrec del cost de la recollida selectiva que ens proporciona el Consell Comarcal. Per això, aquest
per tant pagarem més. No podrem licitar fins que no sabem què decideix la ciutadania. Sempre hi haurà un procés participatiu, anirem a xerrades i cadascú de nosaltres triarà quin és la recollida selectiva, el model que nosaltres vulguem. I un cop que sabem el model, licitarem el servei. No puc licitar un servei si no sé quin model vol la ciutadania. És per això que fem el procés correcte. No puc licitar un servei que no sé quin serà el que es decidirà. I aleshores només volia dir això. Que no és que nosaltres decidim perquè sí, que ara ho pugem, no, és que ha posat el cost perquè ha marxat darrere i aleshores nosaltres hem de fer càrrec d'això. I era molt pitjor, vam valorar poder fer-ho nosaltres sols i era molt més diners que no pas fer-ho conjuntament amb l'Ajuntament de Rosanes i els dos per tenir aquells per licitar el nostre servei. Però que s'hagi fet el procés participatiu. Només volia fer això. Moltes gràcies. Endavant, algú de la gent va fer primer? Sí, no. Bona tarda a tothom. Des que estic aquí com a regidor, aquesta història va voltant moltíssim. Jo no sé si el desembre de l'any vinent canviarà o no canviarà, però ja dic jo que quasi bé segur que no. Diverses taxes, tantes vegades hem comentat el tema de gestió de residus. Totes les vegades. Per exemple, hi tornarem a comentar una altra vegada. I la gestió dels residus tornarà a ser el mateix. Això per donar. L'empresa aquesta em sembla que el contracte s'acaba aquest any, pot ser, l'empresa en funció de l'empresa de neteja. Sí, el 26. Jo no sé si ho veieu vosaltres pel municipi, però els contenidors, crec que la neteja que es fan no es neteja, estan tots bruts, tenen contenidors trencats, no costa res que un cop aixequen el contenidor la brossa que hi ha allà l'agafi i la fem dins del camió, és el que costa molt baixar el vehicle. Bueno, aquesta gent no sé... Podem parlar d'un nom? Jo crec, no sé qui és la persona responsable sobre aquesta empresa, jo crec que s'hauria de fotre una miqueta un toque i dir, escolta, senyors, la brossa que hi ha a terra sobre el contenidor perquè s'ha de treure. Els contenidors no sé qui s'ha carregat el contenidor de canviar, contenidors que estan trencats, que no tanquen, a les escoles mateix, passes per allà, tot el que és el menjar que tiren allà dintre fa pudor després quan passes, perquè passar per allà i dintre del costat d'un centre com l'escola no tenia per què estar el contenidor obert allà, de qualsevol manera. I bueno, no sé si espero que el 2026 estic parlar d'una gestió de residus com humana. Jo no fa gaire vaig estar a Begues i aquell poble està impol·luto. Sant Climent vens aquí, ens cau la cara de vergonya, però la gent ve aquí i ens dona el poble tal com està. A mi em cau la cara de vergonya. No ho sé, xapó, sobre el tema d'aquest poble. O sigui, no sé per quin lloc ho podem netejar-ho o l'empresa aquesta si es pot posar una mica les piles a netejar perquè aquest poble cada vegada és pitjor, i no sé. No, perdona. Estem al punt d'ordenances fiscals. I els he deixat parlar tots dos d'algú que no són les ordenances fiscals. Jo crec que està prou clar. I l'oposició no està d'acord i el govern està explicant quines són les seves gestions. Si no els sembla malament... Sí? D'acord, gràcies per les seves aportacions i aniríem pel següent punt de l'ordre del dia, que en aquest aspecte és a l'expedient 1964 de Patrimoni Municipal del Sòl, proposta de l'acord d'adjudicació del concurs públic de transmissió de béns patrimonials, propietat de l'Ajuntament per l'execució de l'habitatge social i lliure al municipi. Han tingut accés a l'expedient, no sé si hi ha algun dubte, alguna explicació, alguna expressió de vot? Sí? Molt bé, endavant. Doncs, moltes gràcies. Tenim una pregunta. Ens podria dir, sisplau, quants pisos de protecció social hi haurà amb aquesta licitació? Acabar la licitació, quants pisos podem dir que tenim? La modificació urbanística està aprovada i l'ha votat vostè. Sí, l'ha votat vostè. Perdoni, perquè l'ha votat vostè. L'expedient l'ha tingut vostè i l'ha votat vostè. La part... Quants? Sí, està contestant.
Ja ha acabat amb el seu... Vostè l'ha votat, i per cert l'ha votat a favor, a la part de l'Ajuntament hi ha 4 pisos de protecció oficial. D'acord? Molt bé, doncs aniríem a expressió de vot. Vots en contra? Vots a favor? Hem tingut... Sí, ja he vist que hem tingut una dubte, el qual torno a fer aquest, si no consti... No, perquè és que si no m'ha votat en contra de la boleta que la mà... Tornem a començar. Vinga. Gràcies. Perfecte. Algun vot en contra? Alguna abstenció? Es queda aprovat per unanimitat. I quedaria l'últim punt que és aquest. Doncs moltíssimes gràcies i ens veiem el proper ple. Gràcies a tots.